presentem El temps de cada cosa, de Raquel Ricard, Premi El lector de l'Odissea 2014, que està publicat per RBA La Magrana. Raquel, benvinguda. Bueno, benvinguda i enhorabona. Moltes gràcies. Presenta El temps de cada cosa. Bé, El temps de cada cosa és una novel·la que... una novel·la coral, una novel·la plena d'històries, on ja passaven les ratlles de la vida. En aquesta també hi ha moltes històries i molts personatges. És una novel·la que a més abraça dos continents, perquè diríem que la trama passa... N'hi ha personatges que venen d'Amèrica i sabem un poc de la seva vida en Amèrica, concretament de Califòrnia, i després n'hi ha personatges, evidentment, valencians, personatges de poble i després també alguns de poble que se'n van a la ciutat a viure, concretament al barri de Benimaclet. I, bueno, diríem que la novel·la comença amb un personatge que és Tomàs Bel, professor universitari, que un dia que arriba a donar classe pues, veu entre els alumnes a una xica que li recorda algú que fa més de 30 anys que no veu. Es queda molt, molt impactat, i tan impactat que patix un atac de cor. No? El final de la novel·la diria que retornem, són 3 o 4 dies després d'eixe atac, en el que sabrem finalment què li passa a Tomàs, i en aquests 3 dies, diríem, reals de temps, ens assabentem de la història de Tomàs, de la història de sa mare, de les germanes, de la seva família, d'aquests personatges americans, de personatges que apareixen en l'hospital i es troben uns amb altres, i al final veurem un poc tota la relació. Una reflexió sobre el temps, sobre la família, que és... Sobre el temps, sobre la família, sobre les pèrdues, sobre infanteses difícils, sobre el perdó, també, i amb molta esperança, també. Com va arribar el personatge de Tomàs a tu? Bueno, la veritat és que este llibre, part del llibre i part de la història de Tomàs, prové d'una història que un amic em va explicar, una història real. Ell em va explicar alguna cosa i a partir d'ell jo vaig començar a imaginar tota una sèrie de personatges que no coneixia ni conec, ni crec que coneixeré mai. I bueno, a partir d'ahir tenia altres personatges amb altres coses i vaig decidir fer un poc una teranyina d'històries i de com tots aquests personatges s'anaven trobant. Personatges que te vares trobar o personatges que te varen sorgir? Alguns els tenia i alguns varen arribar. O sigui, jo estava escrivint i bueno, de repent va arribar Maria, que és una dels personatges, i es va fer pràcticament ama, diríem, de molta de la trama, i realment va resultar finalment el personatge vertebrador, diríem, de totes les històries que van succeint. Escriure és respondre a preguntes. Quines preguntes has intentat respondre en El temps de cada cosa? Bueno, pues en El temps de cada cosa, que a més comença amb una cita bíblica del Coelet. De fet, el títol ve d'eixa cita, que diu que hi ha un temps per a tot, i per a tot hi ha un temps sota el cel, temps de dolor, temps d'alegria, temps de tirar pedres, temps d'aplegar-ne. L'intent de la novel·la és un poc també és explicar que la vida està composta de temps de moltes maneres. No tot és bonic, no tot és dolent. Moltes voltes de les coses més dures ixen... No? És com de les plantes, eixes que sembla que no tenen ni aigua i de colp, no? Els cactus que de colp pixen una flor d'un dia, que és una cosa preciosa. I diríem pues, que és un poc això, no? O sigui, com en una vida n'hi ha temps de totes les classes. Com ha sigut el procés d'escriptura? El procés, digues. Dur? Ha sigut dur. He plorat molt, he patit i ho he passat molt bé. Tot junt, com sol passar sempre les novel·les, no? Sempre l'autor domina i l'autora domina la situació. Això és un avantatge, eh? Bueno, domina, però la veritat és que en aquesta novel·la per a mi la complicació més gran era l'estructura, perquè els personatges estaven, els personatges anaven funcionant, anaven contant la seva història, i la dificultat per a mi també era un poc, jo sabia, diríem que va arribar un moment que ja sabia un poc què li anava a passar a cadascú, com s'anaven a trobar, etc. Però com dosificar la informació, perquè n'hi ha molts secrets, com en totes les famílies n'hi ha secrets, en la novel·la n'hi ha molts secrets, i el posar en cada punt i posar-me sempre en la banda del lector
per a no avançar-me en la informació i en el que qui llig no sap, encara que tu com a autora ja saps ja què passarà, ha sigut la part més complicada, no? L'estructura de ara quin capítol, com lligui això, qui ve ara, qui explica... Tot això ha sigut que n'hi havia dies que me semblava que m'eixia fum del cap. I una complicació que ha tingut una compensació, que ha sigut el Premi Lector Odissea 2014. Un premi molt especial que m'agradaria que contares com funciona. Pues la veritat és que és un premi que és, bueno, és un goig perquè és un premi que donen els lectors. I de fet jo quan vaig enviar la novel·la no tenia clar que guanyaria, però sí que volia saber si passaria el filtre dels lectors. Perquè és un premi que és en Vilafranca del Penedès, a partir d'una llibreria que es diu l'Odissea, per això el premi es diu també Lector de l'Odissea, una sèrie de gent es van ajuntar 100 lectors que a més posen diners per llegir i diners per estar en eixe jurat, diners que després va per al premi per a l'autor que guanya el llibre, fan grups de lectura, debatixen, evidentment sopen quan fan eixos i s'ho passen bé. S'ho passen bé, també. Exactament. I després, de tots aquests grups lectors, dirien que passen ja, són el filtre. Es garbellen. Garbellen. I ja passen pues, 3 o 4 obres, diríem, a un jurat que està composat per part de lectors i part, diríem, de gent més professional en el camp de les lletres, no? Crítics o escriptors, etc. I bueno, jo volia saber si passava aquest primer garbell dels lectors perquè finalment els llibres es llegeix la gent que passa per ací ara mateix, no? Vull dir, els lectors. I bueno, em va alegrar molt veure què passava i finalment la veritat és que el dia que me van cridar per a dir-me que havia guanyat no m'ho creia, perquè per Twitter, com ara se saben tantes coses, sabia que ja havien decidit. Una persona que estava en el jurat havia dit que ja tenien el premi. Com havien passat ja 3 hores vas dir no ha guanyat. No ha guanyat. Per tant, quan me van cridar pensi que era per dir-me mira, estàs finalista, ens ha agradat molt, i sigui una sorpresa. Però no. Era però en aquest cas ha sigut diferent cas, sí. I sí que ha arribat el premi. Sí, sí. Raquel Ricart, El temps de cada cosa, Premi El lector de l'Odissea 2014, publicat per RBA La Magrana. Un plaer, com sempre, parlar amb tu i moltes gràcies per portar-nos aquesta reflexió sobre el temps, sobre la vida i una mostra més del teu art. Moltes gràcies. Un plaer. Moltes gràcies.